Era avui que anaven a l'advocada, oi? Sí. Segur que tu no en sabies res? Cati. Tu també treballes al Burger i vas sovint, potser vas veure alguna cosa o el Quim et va fer algun comentari. Mira, jo al Burger hi vaig de tant en tant i no vaig veure res i el Quim a mi no m'ha dit res. Estic igual de sorpresa que tu. No entenc com ha fet una cosa així. El Quim no és cap sant, eh? Però és que aquesta vegada s'ha passat 3 pobles. Et juro que com li passi alguna cosa al Marc, el mato. Mira, tu tranquil·la, perquè si el Marc és innocent... És innocent. Doncs ja està. El judici s'aclarirà tot i prou. Ara que s'havien arreglat les coses i que semblava que tot anava bé. Ho sento. Ho sento per haver dubtat de tu. No pateixis. És que... no paro de donar-hi voltes i al final no sé ni què em dic. Sort que et tinc a tu i sort que entre nosaltres no hi ha secrets. Tot anirà bé, ja veuràs. Que no ha arribat el Quim? No, Però t'ha dit si vindria a sopar? no, però tampoc m'ha dit que no. Millor si no ve, no tinc cap ganes de veure'l. Doncs jo crec que ens aniria molt bé una estona tots 3 junts i xerrar. Sí. Per què? Per escoltar l'enèsima justificació del senyoret, passo. Hola. Hola. Com ha anat? Malament. Quina novetat. És el que em pensava. La Marta m'ha despatxat. Perfecte. I es pot saber com ho farem a partir d'ara amb un sou menys? Ho sento, he intentat parlar No, amb la no, Marta, Quim, explicar-li para de que jo... disculpar-te perquè encara em fas enfadar més. Va, tranquils. De moment podem passar amb 2 sous i quan les coses es calmin potser la Marta s'hi repensa. Sí, la Marta no té res més a fer que acceptar un delinqüent al seu negoci. Cati, un delinqüent... Sí, un delinqüent sense escrúpols. Perdona? Tu no ets ningú per parlar-me d'escrúpols, eh? Que tu no en vas tenir ni un per fer un vitalici, eh? Perdona? Però amb què em susto ara, si a més va ser idea teva? Ah, sí? Molt bé. I quan ho vaig voler deixar, qui va insistir i insistir? Cati, per favor. Allò era un negoci legal, Quim. Legal! No semblava un negoci gaire legal, enredar uns pobres iaios mig senils perquè firmessin un vitalici. I després esperar que es morin per quedar-se amb el seu pis. Per favor, eh? De què parleu? Res. No havia d'haver tret, no tenia res a veure amb el que estàvem parlant. Què és això dels avis? Un negoci perfectament legal, quin problema hi ha? I per què no me n'havíeu dit res? Perquè no havia sortit el tema, no ho sé. O sigui que m'ho heu amagat. No, és clar que no. Segurament hi ha moltes coses que no saps de nosaltres. Segurament. No siguis tonta, no t'estem amagant res, no ho deia en aquest sentit. Per què no seiem a sopar i parlem amb una mica de calma? No tinc ganes de parlar. Xesca. Mira, me'n vaig a dormir a l'altra habitació avui. Tinc ganes d'estar sola. De taronja encara me'n queden. Els trec de la comanda, doncs. Sí. Aquests dies et demanaré menys quantitats, eh? Ja sé que normalment el Quim... Sí, no pateixis. Ha baixat una mica la clientela des que hem tornat a obrir i estic reestructurant el personal. Suposo que ho saps, això del Quim, oi? Ho sé. No he tingut més remei. Ja ho entenc. És que és molt fort. Jo encara no entenc quina necessitat ha tingut de ficar-se en un tema així. El Quim sempre les ha fet, aquestes coses. Passa que aquesta vegada ens ha sorprès bastant a tots. És que tenia una imatge molt diferent d'ell. I de la Cati. De la Cati?
L'altre dia van discutir i van començar a tirar-se merda l'un a l'altre i parlaven d'una mena de negoci, uns vitalicis. Ah, sí. Ah. Tu saps de què va? Això més val que t'ho expliquin ells mateixos. És que en Marta ja no confio. Dubto de tot. No ho sé, durant un temps van estar cuidant un senyor gran amb l'esperança que es morís aviat per quedar-se al seu pis. I ja ho havien fet amb una altra senyora, això. O sigui que ho han fet més d'un cop. El Quim sempre les ha fet, aquestes coses. A Delisa, l'empresa on treballàvem abans tots junts, es va fotre en cada merder que, Déu-n'hi-do. És especialista en mentir i ficar-se en merders dels quals després no sap com sortir-ne. I la Cati? La Cati és una tia que li agraden molts calés, és molt ambiciosa, és... No sé, de tota manera la Cati i jo no ens hem portat mai gaire bé. És que és com si no els conegués. Estàvem tan bé i ara... I ara què? Que amb tot això la convivència s'està fent molt complicada. Però encara esteu tots tres junts i em pensava que... És molt difícil trencar una relació així. Han creat molts vincles. A la merda, els vincles. Jo, si fos de tu, me n'aniria i no els tornaria a veure mai més. Les persones que estan al voltant de Quim sempre acaben esquitxades, Xesca. I la Cati és una interessada i a la que et descuidis te l'haurà fotuda. No és tan fàcil. Creu-me, allunya't-te'n si no vols prendre mal. No sé. Però què és el que no saps? A veure què passa, quin problema hi ha? La comanda t'arribarà demà. Molt bé. Hola, em poses un teu, sisplau. Gràcies. Ei, Ei, no és un bon dia, oi? a tu què et sembla? Pel Quim. Ens ha deixat fets Perdona, pols. però és que no tinc moltes ganes de parlar. I que no vull molestar-te, només que sàpigues que em caus molt bé i que em tens aquí pel que necessitis. Tinc experiència en aquesta mena de situacions. Ah, sí? Alguna parella teva ha resultat ser traficant? Això no, però m'han decebut moltes vegades. Per exemple, la meva ex s'ha enrotllat amb un col·lega i la resta d'amics pensen que sóc un imbècil insuportable. Això no és veritat. I tant. El Quim em va explicar que quan se't va cremar la casa ella et va acollir. Ah, sí? Però et va explicar com va anar? Que van fer una mena de rifa i qui perdia m'havia d'acollir a casa seva i aguantar-me. I li va tocar al Quim. Hi ha res més patètic? Em sembla que avui et guanyo un patatisme. Pensava que havia trobat dues persones amb les que podia construir una vida i ara tot ha caigut. I ja estic absolutament perduda. N'estàs molt dins, no? N'estic o n'estava... M'hauria agradat. Què? M'hauria agradat construir una família amb ells. Una família? És igual, deixa-ho córrer. Si és que... No. No. No diguis res, si us plau. Era buscat. Però... I el Quim i la Cati què diuen? No ho saben? No, però, si us plau, com se t'escapi. No, que jo no dic res. Jo no dic res. La veritat. I tu? Tu com estàs? Tu què creus? I has pensat què faràs? A mi m'hagués agradat tenir un fill, però amb aquestes circumstàncies és que no té gaire sentit. El millor és avortar, no? Això ho has de decidir tu. Però no té per què. Mira, jo sincerament, jo no volia separar. El primer fill,
l'Eloi, el meu fill gran, no va ser buscat, però després van haver-hi moments molt difícils. I ara viu a Galícia i no saps com el trobo a faltar. I l'Anna, la meva filla, és la meva nena. Fa un any tenia una nòvia, la Vero, i ella volia un fill meu. Es volia quedar embarassada i jo em vaig fer la vasectomia sense dir-li res. No cal que digui res, ja sóc un imbècil, ho sé. I saps què va passar? Tot i haver-me fet la vasectomia, es va quedar prenyada. I vaig pensar que potser estaria bé tornar a ser pare, tot i ser tan gran, però vam perdre la ment. I de vegades encara hi penso. No sé per què t'he dit res, la veritat, no sé per què parlo d'això. Només perquè vegis que els fills són el més important, almenys és el que li dona sentit a tot. Ja. I si a mi m'ha passat, tot i l'historial que porto, per què tu no? Doncs perquè... no ho sé. Has de pensar si vols tenir fills. I si vols, endavant. És meravellós. És meravellós. Em fa por tenir-lo sola. Per què? Ets una dona forta i independent. No, no seré capaç. Ei, amor, hola. Hola. I la Cati? Ha sortit amb unes amigues. Últimament busca qualsevol excusa per no veure. I jo aquí, que no puc dormir, que no sé ni què veure a la tele, és com... Saps que et trobes bé? Sí. Me'n vaig a dormir. Tu també creus que sóc un imbècil, oi? Ho soc, Ho soc. M'ho he carregat tot, però t'estimo. Xesca, t'estimo a tu i a la Cati us estimo. Saps què passa? Que és que ja els sentiments són el de menys. Jo és que ja dubto de tot. És que no us conec. De fet, crec que el millor és que marxi. No, Xesca, sisplau, no. Xesca, no te'n vagis. No, i què hi pinto aquí? Què vols que faci? Que confiïs. Que confiïs, Xesca, sóc en Quim. En Quim, el de sempre. I sí, la cago. Tinc tendència a cagar-la sempre. Sempre l'he tingut. Però sóc bona persona. Drogues, Quim? En ma vida he traficat amb drogues. Sí, no sé ni per on començar. Home, collons, si no en tinc ni idea, home. I per què li has dit a la policia? Per mi, tant formalment com a nivell de contingut, Quim, molt, o a part el meu llenguatge es basa en el contrast. escolta, o m'ho expliques o me'n vaig i sí que no em tornes a veure el pèl. Formalment, doncs, per exemple, gest artificial, foto, pintura... En Marc. Ell i en Kevin van engegar el negoci. I per què estàs carregant tu amb les culpes? O sigui, és que estàs a punt de perdre-ho tot? Has perdut la feina, estàs a punt de perdre la Cati, a mi? Si la Cati sapigués el que ha fet en Marc, no ho suportaria, la conec. I en Marc no pot anar a la presó. Si és una criatura. Hòstia, Quim.
Si és una criatura, si té tota la vida... L'ha cagat, és veritat, l'ha cagat. Però jo també l'he cagat moltes vegades. Ja no em ve d'una, saps? Si és que, sisplau, no li diguis a la Cati. És la meva decisió, d'acord? Crec que t'estàs equivocant. Potser. Però és el meu fill. Penses que sóc un imbècil, oi? Ja. No. Penso que ets bon pare. Xesca, no te'n vagis, sisplau. Xesca. Tranquil, que no marxaré.